No es poden fer sons. Exacte. Buah, pues... Vale. Ja. Però què passa amb el fuet? Un western? El bueno, el feo y el malo. Joder, son uns incults. Toca a mi, va. No es pot jugar. Vale, ja està. La Capilla Sixtina Michelangelo. Què dius de la Capilla Sixtina? Una... ET, ¿no? Sí, ese te molt Qué bé. lindo. Peña, yo de Martina. No. Va, faig jo l'última i te'n vas. Vas recollint, això sí. Toy Story. Titanic. Es poden fer llet. Torrente. Torrente, sí, bona. Sí, és un cor. T'estimo. T'estimo. No, t'estimo no. És una pel·li. Que no. Sí, és una pel·li.